L'any 2015, Esquerra d'Amposta va accedir al govern amb majoria absoluta. Dos anys després, a l'equador del mandat, l'alcalde Adam Tomàs ha fet balanç en un acte organitzat pel Col·legi de Periodistes. Assegura que han assolit el 67% de les línies programàtiques electorals. La transparència, el canvi en el model de festes, la dinamització econòmica o l'eficiència energètica i el manteniment de serveis bàsics són els canvis que l'alcalde ha destacat positivament. Jo crec que aquests dos anys de govern, este govern d'Esquerra ha sigut capaç de capgirar moltes de les dinàmiques i ho ha fet d'una forma molt transparent, molt oberta i en la participació màxima de la ciutadania. Per tant, el balanç que fem és positiu. Evidentment, ens emportem també coses i fem autocrítica i som sabedors de coses que no han fet bé o de coses que no hem encertat a la primera i que ens ha tocat fer un pas atrás. El principal cavall de batalla ha sigut la gestió de la nova residència d'avis. Amb l'arribada de més places no s'ha hagut d'externalitzar. En aquesta línia també s'ha municipalitzat els serveis de menjador i transport adaptat en un context de regularització de contractes en el marc del cas Innova. S'ha reestructurat la direcció i en aquests moments, en el tema del menjar, està sent un èxit la residència com està funcionant. Este del menjar ha sigut un tema molt crític, ha sigut la internalització de la cuina. Donem per finalitzada la relació en Sodexo, tal com se desprenia de l'auditoria de l'any 2014, i este és un tema que tallem, un tema judicial del cas Innova, al igual que en transport adaptat, que estava realitzat per Ambulebre i actualment també ho estem realitzant en recursos propis. Per tant, està suposant, al final, la municipalització de serveis. Com a línies de futur, Tomàs ha anunciat que l'any que ve hi haurà pressupostos participatius. Enguany es dissenyarà el model de participació per assegurar-ne l'èxit i la implicació ciutadana.